I agrada la meva poesia a gent que no llegia poesia abans. Potser és que faig una poesia, no sé, que no és complicada. A mi no m'ho pareix. És entenedora, de vegades, però faig servir un llenguatge molt senzill. Jo no som una poeta confessional, no parlo de la meva vida, molt poques vegades. I no. A mi m'agrada inventar. M'agrada inventar. I no, jo coses de la meva vida és la meva vida. I la poesia és una altra cosa. Però quan diuen, oh, és una poeta o un poeta de la veritat, no sé què vol dir, perquè jo dic moltes mentides també en poesia. I pas un bon gust. Mentides, mentides estètiques, per dir-ho d'alguna manera. No crec que en aquesta sinceritat tan sincera de que parlen molt de, i moltes poetes. No despullar-se. Ni pintar despullar-se, ni fer músiques despullar-se. Tot això se pot fer vestits, perquè al cap i la fi la poesia també reclama la seva estètica. Un poema pot no dir res, no té per què haver de dir. Simplement és el plaer de llegir-lo i de sentir-lo. No necessàriament. Ha de tenir un argument, per dir-ho d'alguna manera. És com si ho comparàssim amb la pintura figurativa i la no figurativa. Pot haver-hi poesia, poemes no figuratius. Es tracta no m'agrada, perquè no figuratiu no vol dir es tracta. Es tracta de res. La pintura és figurativa o és no figurativa, i la poesia igual, és figurativa o no figurativa. I en un llibre hi poden concórrer poemes figuratius i no figuratius. I ja està.